Els bombers i les associacions de defensa forestal ja van avisar. Aquest serà un estiu problemàtic pel perill d'incendis. El de Rasquera, el mes de maig, a les Terres de l'Ebre, ja en va ser un clar avís quan es va cremar una gran part de la Serra del Boix. Dos mesos després, el paisatge és desolador. Les flames van arrasar per complet, sense deixar rastre de vegetació ni fauna, en una zona que ja havia cremat fa 17 anys i que començava a ressorgir. Ens trobem a tocar el poble de Rasquera, a les muntanyes que hi ha al sud de Catalunya, situades entre el marge esquerre del riu Ebre i la Mediterrània. A mitjans de mes de maig aquí va haver un gran incendi que va calcinar més de 3.000 hectàrees i ara el que fem serà fer una excursió pel mig de tot este bosc cremat per a pujar a la Tosa de Viamà. Hem sortit de la base de la Serra de la Paret, que la tenim aquí al fons, i més al fons podem veure tota la plana del Burgà, que és l'extensió que queda entre el Perelló i Rasquera. Habitualment, els paisatges que trepitgem en les nostres rutes són verds, plens d'arbres, rius, animals i plantes. Avui no. Avui només ens acompanya la tristesa d'un paisatge gris, sense rastre de vida. Un paisatge on l'aroma de l'herba ha estat substituït per la intensa olor de cremat. Dins de la desgràcia, els incendis el que permeten és això. Un cop cremat tot, ens descobreix pues, bancals antics, que era impossible veure'ls degut a la vegetació, i en aquest cas aquí veiem una antiga caseta en el seu cocó al costat, que hasta ara ningú ho recordava. Aquest ha estat un dels motius que ens ha portat a visitar aquesta zona, descobrir aspectes i racons que l'incendi ha deixat al descobert, ja que abans estaven amagats entre la vegetació. Un cocó és un clot fet a la roca viva, tal com veiem aquí, i en una volta de pedra seca per a evitar que la llum faci malbé l'aigua. Degut a la manca de fonts en aquesta zona de serra, els pagesos aprofitaven les lliseres fent clots i així podien recollir l'aigua de pluja. Deixem enrere el cocó i seguim pel camí que ha quedat difuminat per culpa de les cendres. Una mica més amunt sorprèn trobar una petita escletxa verda, on sembla que no hi van arribar les flames. Ja podeu veure que aquí al Mas de Serafí farà uns 20-30 anys que treballava, per tant no hi havia tanta argilaga, el terreny era més verd i no s'ha cremat. Però tot el del darrere, que estava deixat, tot allò era impossible passar per allí. Ara, pues, desgraciadament i per culpa de l'incendi, podrem passar i accedir de la Tosa de Viamà. Aquesta zona no només no es va cremar, sinó que segueix ben viva. Un exemple és aquest cirerer silvestre, on fem parada per menjar. Pagès, per a saber quants anys fa, que no sap què té la finca aquí dalt. Ni se'n recorda, des de cirerer. Arribant al Mas de Serafí, trobem una nova construcció de pedra. En aquest cas, una altra construcció de pedra seca, típica de la zona, però és un forn de pa. Aquí feien el foc a la part de baix i dalt fornejàvem. Aquestes famílies estaven aquí temporades molt llargues, cuidant del bestiar sobretot, i necessitaven tindre pa fresc, llavors almenys una vegada a la setmana fornejàvem. Abandonem el Mas de Serafí i tornem a entrar a la part cremada. Aquesta senyal marca el que és la ruta que estem seguint. Gràcies a aquestes marques de color vermell i a uns pals de fusta que també anirem trobant, podrem arribar a la font i posteriorment a la Tosa. A partir d'aquí, el camí comença a fer cada cop més pujada i anem guanyant desnivell per un paratge molt agresta. De fet, la Serra del Boix té una orografia escabrosa i de difícil accés. Això va complicar les tasques d'extinció de l'incendi i va fer que es propagués ràpidament. A més, la vegetació del sotabosc, ple d'argilagues, junt amb la sequedat del terreny, va ser presa fàcil de les flames. És una excursió interessant, que així en el cremat té un altre al·licient, que no és molt bonic, però almenys pots descobrir zones que no les havies vist mai. Bueno, s'ha d'anar una mica brut, perquè... Si no, ja tan brutes quan passes per aquí,
I a poder ser portar pantalons llargs, perquè si vas en pantalons curts, a l'arribar a casa t'hauràs de pegar una bona dutxa. Afortunadament, aquí sembla que els pocs arbres que hi havia hagin sobreviscut. En aquest punt podem apreciar fins on va arribar el foc. I finalment arribem dalt de la tossa de Viamà, a 769 metres d'altura. Aquí al darrere podeu veure una, la part més alta, que s'anomena la Creu de Santos, que és la punta que fa de partió entre la Vall de Cardó, que està al nord, molt més frondosa, plena de vegetació, i la Serra del Boix, que és la part sud, que és on ens trobem ara, que és una serra molt més pelada, amb vegetació molt baixa, i vegetació espinosa i molt, molt combustible. Una zona que desconeixia, i en principi cada any se fa aquesta travessa, veu que se va fer la travessa de Rasquera a Tortosa, precisament ahir es va fer una carrera per aquesta zona, i bé, clar, ara ho veu tot. Sabeu, la travessa completament. Abans això ja era molta vegetació i inaccessible, i pujant aquí en aquest punt més alt, doncs domines des de la punta fins baix al delta de l'Ebre. Bé, aquestes muntanyes doncs, han estat molt deixades, són muntanyes desconegudes, no han estat massa cartografiades, tampoc han tingut cap guia que les doni a conèixer, per tant han sigut serres molt desconegudes. S'ha perdut molt poca gent per aquí, únicament els caçadors, algun boletaire i algun amant de la muntanya que ho vol conèixer tot. Aquest itinerari el podreu trobar a la guia que el mateix Joan Tirón va publicar l'any 2010 sobre la Serra del Boix, ara desolada pels incendis forestals. Esperem que ben aviat torni a imposar-se el color verd i que siguem tots plegats més conscients de la importància que té preservar, protegir i respectar els nostres boscos.